Abans de començar, voldria recordar un episodi que ha tingut en el començament del claustre, en el designi de les persones interventores en les seccions. Ha hagut un cas molt significatori, que és que els estudiants que s'anaven nomenant no estaven. I per què és això? No sé si saben que este dilluns els estudiants comencem els exàmens i acabem les classes aquest divendres. En parells i en representació del meu sindicat, i crec que els meus companys claustrals estudiants estan conforme amb mi, que és una indecència que en un claustre en les quals té lloc 3 vegades a l'any en este any, perquè altres vegades són 2, i recorde, el tercer ha sigut per les eleccions al rector, que òbviament són de gran importància, és una indecència que se convoque en l'última setmana de classes dels estudiants, i la veritat és que és molt representatiu del respecte que se té al treball dels estudiants, que és un dels sectors d'esta comunitat universitària que més treballa en el sentit representatiu. En quant a la gestió del rector, a l'informe de gestió del rector, vaig a parlar en la visió d'un estudiant. Un estudiant comença un curs i quan va matricular-se, el primer que se troba és una saleta on certes persones de roig es diuen pase usted, que va usted a abrir una cuenta en Santander. Això està passant en les matrícules del primer de curs, de grau, actualment, on ja, si els estudiants no ens sentim com a clients, com a clients dels bancs, ja per fora d'esta universitat, només falta ara que al costat de la saleta de matrícula hi hagi una sala específicament per al banc que són més aquesta universitat, este equip rectoral o cada un com vulgui entendre. A més, com a detall ja, que més o menys cada un li donarà la importància que li donarà, és un banc on, per a que t'atenguen en València, no sols reps males formes, i això és ja a nivell personal, és algo que està passant, sinó que damunt has de fer un procés burocràtic que quan se resol, potser inclús ja t'has oblidat. Bé, això és la primera matrícula. Després, com a estudiant, tu curses un curs que està inclòs en el Pla Bolònia, un pla molt ben dissenyat per als estudiants, en el qual la formació, ja s'ha vist en aquests 5 anys que portem de grau, en la qual la formació dels estudiants, en moltes ocasions, deixa que desitjar. I en esta intenció, en este sentit, m'agradaria preguntar en nom del BEA on estan aquests estudis que ens prometeren sobre els plans d'estudi tant de grau com de postgrau sobre el Pla Bolònia, que no és el primer claustre que ho diguem. Sabem que hi ha moltes queixes per part de l'alumnat sobre aquests plans, on estan aquests estudis, on estan aquestes enquestes, on estan els canvis que els estudiants necessitem, perquè ja no és algo per als més estudiants, és algo per la comunitat universitària. Com més tardem, més promocions de graduats mal formats hi haurà, i no estem, i dic bé, no estem per a baixar la qualitat de la formació universitària. I ja per acabar el curs, després d'un grau molt bé, on tu acabes el curs i dius, ostres, és que soc una professional de la meva carrera, estic preparada per entrar en el mercat laboral. Ja acabes el curs, com he dit, un divendres, i el dilluns següent tens exàmens. Això em fa molta gràcia perquè l'any passat, a l'acabar el curs de l'any passat, en el Consell de Govern, jo mateixa vaig dir que, per favor, la setmana de descans que teníem entre finals d'exàmens i principis de classes i principis d'exàmens s'allargarà més d'una setmana. No sols s'ha allargat, sinó que, òbviament, aquesta setmana s'ha eliminat. I ja per a no quedar-me en les coses negatives, agraïm a l'equip rectoral, a la comunitat universitària, les beques que s'han convocat, les beques pròpies de la universitat. És cert que aquestes beques han pogut facilitar l'accés a la universitat i l'accés a beques de mobilitat, és una cosa que s'agraeix. Però sabem ben bé que aquest estiu el govern, aquest estiu, o al principi de curs que ve, o demà mateix, el govern té prevista una reforma universitària, té prevista pujada de taxes, té previstes aquestes mesures que ja venen d'anys enrere i continuaran anys endavant els que es deixem, que òbviament privatitzaran més la universitat, dificultaran l'accés i dificultaran la pujada de qualitat de formació universitària que estem necessitant.
Més enllà de la roda de premsa que va tenir lloc en l'últim claustre de govern, òbviament, i un claustre més ho direm, un claustre més i els que queden, per favor, algo més que discursos, per favor, mesures, un poc de respecte als estudiants, que de veritat, si no ens defenem nosaltres, tenim la sensació que no ens defèn ningú. Moltes gràcies.